després fa solament això, res més. Després vas enrere. Mira, la meva terra ara al començament costa un quiló. Els primers mesos me costava molt perquè estava dur. Doncs evidentment funciona també més fàcil si ha plogut. Però si intentes fer això allà, podem fer. Molt difícil. I doncs vas així, enrere. Pam, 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 pam.